Avui he tornat a la serra de Pàndols i a la cor... Marina Rosell va donar el tret de sortida de la segona edició del cicle musical Racons de Mar, que organitza el Port de Tarragona. La cantant va interpretar el seu nou disc, 300 crits, davant del rellotge de sol, a les portes de l'edifici de l'autoritat portuària. Des de l'any 38 jo no havia tornat a la serra de Pàndols i a la cova han quedat les sabates d'en Jaume. Dins d'un plat enfangat, tres cascots de metralla, a la cova han quedat les sabates d'en Jaume. La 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 la. D'un plat enfangat, tres cascots de metralla, a la cova han quedat les sabates d'en Jaume. Des de l'any 38 jo no havia tornat a la serra de Pàndols i a la cova han quedat les sabates d'en Jaume.